Bon dia. Moltes gràcies per la invitació a acompanyar-vos avui. Vaig estar dubtant molt de com enfocar el contingut d'avui. Clar, hi ha tantes coses a dir i ja en sabem tantes i ja en sabeu tantes. He optat per un camí que espero que sigui satisfactori, ja m'ho direu. Val? Crec que és important compartir una miqueta una certa perspectiva sobre el fenomen digital, perquè comença a passar una cosa ja, que és que quan repasses una miqueta, fa aproximadament 25 anys que parlem del repte digital i comença a ser una miqueta cansat això. No? El repte digital, dius, tornem-hi amb el repte digital. Perquè fa 20 anys que vam dir que teníem que fer webs i digitalitzar-nos tots i crec que ho vàrem fer. Aquí ara tothom té web. 25 anys després, ara diem que hi ha un repte digital. Aquest comodín del públic de hi ha un repte digital, aviat el perdrem. I volia compartir amb vosaltres una mirada de perspectiva perquè sospito que els propers 25 anys continuarem parlant de repte digital. I els en portem 25, en falten 25, ens hem de posar d'acord amb això del repte digital, si és etern o si és una cosa que podrem realment resoldre i gestionar, perquè quan ens donen un repte ens agrada superar-lo. I quan ens donen un repte i 25 anys després encara tenim el repte, doncs tens tendència a abraçar altres reptes, perquè aquest ja, no? Si no ens n'hem de sortir, deixem-ho córrer. Per tant, volia compartir amb vosaltres una miqueta de perspectiva de per què continuem dient repte digital, que estic d'acord que hauríem de canviar-li el nom, però per què continuem parlant de repte digital. Per tant, això ara no funciona. Potser sóc jo, que la tecnologia em desborda. Cap problema, ho faig amb el ratolí. Doncs ens sortirem igualment. Per tant, la meva primera proposta és què caldria entendre. Sí, sí, tot bé, no? Vale. Què caldria entendre? I us faig un relat que molt personal, però real. El meu pare, perdoneu, però estic parlant de digital, El meu pare és fill d'un poble que es diu Maçanet de la Selva, a la província de Girona, i aquí tots tenim consciència de com funciona això dels catalans. Era el fill petit d'un masover, vull dir que no es pot ser més cutre. El fill petit d'un masover. Vale. El meu pare va néixer el 38 en una societat agrícola. Els llibres d'història diuen que la revolució industrial va engegar a Anglaterra a finals del 19, 1800 i pico, finals del 19. Però el cas és que el meu pare va néixer a mitjans del segle XX i va néixer en una societat agrícola. El model de subsistència de casa era pues, que eren 5 germans i s'aixecaven al matí i un s'encarregava d'anar a tallar la llenya, l'altre s'encarregava d'anar a mirar les gallines que feien, l'altre mirava el camp d'usert de si tirava bé, etc. Un cop a la... I amb això tenien una economia de subsistència. Amb això ells menjaven i feien vida. El meu pare mai va tenir la sensació d'anar a la feina o de tenir que discutir la jornada laboral. Ells s'aixecaven i feinejaven i amb aquest feinejar vivien. La seva activitat no generava cash, no generava diner en efectiu, generava allò que necessitaves per viure. A vegades, amb això no en feien prou i necessitaven, per exemple, doncs, 5 metres de tela per poder arreglar els pantalons o fer alguna cosa, i ells no eren capaços de generar tela. Llavors, un cop a la setmana anaven a mercat, i al mercat mercadejaven i canviaven ous per tela, o canviaven llegums per una altra cosa, i amb això feies. I el seu dia a dia, la seva subsistència, no depenia de l'accés als diners, al model econòmic, basat en efectiu. Alguna vegada necessitaven diners, per exemple, per pagar els impostos, etc., i els anaven a mercat, i alguna de la transacció la feien no per ous, sinó per diners.
i eren feliços. Bueno, no sé si eren feliços, però és el que hi ha. Feien, val? Llavors, any 38, any 40, any 42, any 45, any 50, any 52, any 54, any 55, i això és una societat agrícola. En el primer món, a la província de Girona, que tothom diu que és tan rica, a mitjans del segle XX, això era societat agrícola. El meu pare coneix la meva mare, per sort per mi s'enamoren, i se'n van a viure en un pis a Girona. I en aquest pis a Girona, d'això jo ja en tinc memòria del que us explicaré ara, jo sóc fill del 66, i tinc memòria del que us explicaré ara, vull dir que us estic parlant d'algú que va passar als anys 70, 72, 73, 74, vull dir, acabant el segle XX, el 1970, 1972, 73, els meus pares varen passar de societat agrícola, que és on va néixer el meu pare, a societat artesana. No sé, jo no sé els detalls de com anava això, però a casa hi havia, la meva mare havia treballat tota la vida amb una màquina, amb una fàbrica de màquina de cosir. A casa tenien aquestes esponjetes, moltes, jo jugava amb elles, feia castells, els tirava a terra, tenien moltes esponjetes d'aquestes i uns sacs plens de fregalls, i el meu pare els embutxava l'esponjeta dintre del fregall i la meva mare cosia i tancava. Llavors ells muntaven els fregalls, i muntaven fregalls a saco tot el dia. I un cop a la setmana, o cada quan teníem els sacs plens, el meu pare anava a entregar els fregalls i cobrava. Bueno, això és una economia artesana, en què a casa elabores quelcom i ho vens en el mercat. Vale. Molt bé. I va haver-hi un moment en què aquest model d'economia artesana va desaparèixer perquè apareix la industrialització, per fi. Estic ja, com qui diu, a l'any 80 i apareix la industrialització, per fi. I la industrialització, en el fons, és tot és més eficient si hi poso una màquina, i per tant és el treballador el que ha d'anar on tallar la màquina. La industrialització és, tinc una màquina que em permet arribar a uns altres volums, a unes altres escales, i la massa laboral té que anar on tallar la màquina i el treball s'organitza al voltant de la màquina. Això és la revolució industrial. Els llibres d'història diuen que no sé què del segle XVIII, a mi que m'expliques, però a casa això es completa el 1980. Per tant, cadascú sabrà el seu cas, però a casa meva, que em sembla jo un ciutadà relativament normal, la revolució industrial es completa el 1980, fregant el segle XXI, d'una cosa que va començar al segle XIX. Vull dir que aquesta cosa que en diem revolució industrial ens va tenir ocupats com a societat 150 anys. I ara anem a un altre canvi d'aquesta categoria que en diem societat digital. I la societat digital que estem intentant gestionar nosaltres, necessito compartir amb vosaltres que no la resoldrem en 2 anys. No? Llavors, això que estem intentant fer, que és entendre com serà un món digitalitzat, crec que com a societat ens demanarà, com que és vertiginós i és extremadament ràpid, ens demanarà, no sé, 80 o 90 anys. En portem 20 o 25, en falten 60. I llavors en parlarem molt de transformació digital, perquè aquestes coses són profundes. A més, si us ha semblat que anava enrere, que anava a revival, veureu que ho puc empitjorar. Jo sóc el fill del meu pare, el meu pare va néixer en una societat agrícola i jo he nascut en una societat on l'important és tenir un lloc de treball. És més, jo he nascut ja en una societat, amb només una generació de traspàs, he viscut en una societat on sense l'accés als diners en metàl·lic no puc sobreviure en societat. Si no accedeixo als diners, no tinc accés a la vivenda, no tinc accés a l'energia, no tinc accés a l'ensenyament, no tinc accés a l'alimentació, no tinc accés al lleure. Si tinc 2 gallines i un hort, no me'n sortiré. Necessito accés als diners per poder viure en societat. El meu pare vivia pitjor o millor en societat sense accés als diners i jo, el seu fill, no parlo del meu tataravi, jo, el seu fill, sense accés als diners, no tinc possibilitat de viure en societat. I l'accés al diner depèn del meu accés al treball, si fas una vida honesta. Llavors,
L'objectiu de la meva generació és tenir un bon lloc de treball, tenir el millor lloc de treball possible. I això és un canvi estructural, val? I això és una conseqüència de la revolució industrial. La revolució industrial modifica la relació dels humans amb el treball. I això va demanar un nou contracte social. El meu pare no es va plantejar mai, el meu pare no li deia al meu avi, escolta, la jornada de 8 hores em sembla ja, no? Tinc dret a un mes a vacances, no tenien aquesta terminologia. Aquesta terminologia apareix quan modifiques la teva relació amb el treball. I la nostra societat va tenir que resoldre un nou ordre perquè havia canviat la relació amb el treball. Hi ha una cosa que em van dir moviments sindicals que va començar a dir, crec que hi ha uns drets. Hem de discutir, em pots fer fora indiscriminadament? Tinc dret a l'atur? Tinc dret a jubilar-me? Què passa si em poso malalt? Les jornades de 8 hores? Els nens poden treballar? Hi ha nepotisme en la contractació? Tot això no estava parlat. El món del meu pare, tot això no era una conversa molt rara. Però quan modifiques la relació amb el treball, apareix aquesta cosa que s'ha de negociar. Vale. Us he dit que ho podia empitjorar. És el que té convidar un arqueòleg a parlar sobre la societat digital, que necessito situar-me. La història de la humanitat està marcada per fites de transició associades a tecnologia. Les tecnologies són rellevants quan modifiquen quelcom d'allò que ens ordena en societat, la vida en societat. I ara prometo ser ràpid. Hi ha un moment en què els homínids, gràcies a la tecnologia, aprenem a modificar la natura i bàsicament aprenem a fer eines a partir de la natura i, per exemple, a fer foc. Sembla una cosa molt tonta, però modifiques la teva relació amb la natura. Ets capaç de modificar-la per fer eines. Això ens va tenir ocupats uns 180.000 anys, poder 200.000, a vegades costa precisar, val? Però no vindrà de 10.000, no? Per tant, hi ha una tecnologia que modifica la nostra relació amb la natura i això té conseqüències amb la nostra ordenació social. Si ens poséssim molt marxistes, hi ha qui creu que en els grups homínids això és l'inici de l'especialització o de la distribució de les tasques. Vull dir, abans era anem a veure què fem i llavors poder jo era coix i sabia fer eines i tu eres valent i fort però no sabies fer eines, llavors jo et faig les eines, tu caces, però menjar mengem tots dos, apareix una cosa que podria ser l'organització del treball, mirada molt marxista, jo vaig estudiar a l'Autònoma. Penseu que jo vaig estudiar arqueologia a l'Autònoma i em vaig especialitzar en això, en paleolític, i el meu títol posa llicenciat en història de les societats precapitalistes. És molt fort, és per guardar-ho, perquè, clar, segons ells, abans del neolític no havia propietat privada i per tant era precapitalista. És molt... Anem al neolític. Perdoneu, eh? Anem al neolític. El neolític és... Costa de discriminar, discutiríem massa si comencem a parlar de què és primer, si la tecnologia o la necessitat. Què apareix primer? Tinc la necessitat i em ve la tecnologia? La necessitat provoca la tecnologia o la tecnologia em permet atacar un tipus de necessitat? No m'interessa aquesta discussió ara, però en tot cas els homínids descobreixen una tecnologia que és l'agricultura i la ramaderia i els permet deixar de ser nòmades. Jo no sé si és que la tecnologia permet deixar de ser nòmades o si estaven fins als nassos de ser nòmades i busquem una tecnologia que ens ho permeti. Tant se val. El resultat és que apareix una tecnologia que ens fa deixar de ser nòmades. I llavors els homínids modifiquem, gràcies a una tecnologia, la nostra relació amb l'espai. I quan tu modifiques la teva relació amb l'espai, comença una discussió. Qui viu al mig? Qui viu a les voreres? Qui té una cabana de 20 metres? Qui té una cabana de 10 metres? Qui ho ha dit que hem de fer una gran cabana al mig per tots, compartida, que no serà de ningú? Tot aquest contracte social s'ha de construir. Com es resol? No sé, poder bufes. Ho has entès que la cabana de 20 metres serà la meva o t'ho tinc que tornar a explicar? No sé com va anar, però és una discussió que hem de tenir. I aquest contracte social es construeix perquè hi ha una tecnologia que ens porta a discutir la nostra relació amb l'espai. Ja he dit que la revolució industrial és una tecnologia que ens porta a discutir la nostra relació amb el treball.
crec que estem en un d'aquests moments de la història en què la tecnologia ens porta a discutir coses essencials de la nostra vida en comú. I aquesta societat digital, som la societat que discuteix la nostra relació amb la informació. Gràcies a aquesta tecnologia estem discutint la nostra relació amb la informació, o poder volíem discutir la nostra relació amb la informació i hem abraçat la tecnologia que ho fa possible. Aquesta societat discuteix la seva relació amb la informació i això ens afecta en tot el que fem. Ens afecta la vida en públic, per tant afectarà la política. La informació és pública o privada? Quan Julian Assange va publicar els Wikileaks, als Estats Units es van enfadar i van dir que aquesta informació no havia de ser pública. I el Julian Assange va dir, jo crec que sí. Hem de tornar a discutir què és públic i què és privat. Això ha de ser secret. La Simona Levi, d'aquí de Barcelona, va publicar els mails de Bankia i va aflorar l'escàndol de les targetes Black. És lícit publicar els mails del director d'un banc? Es pot fer o no es pot fer? És que ja havia una pràctica que no era correcta. Bueno, però podem publicar els mails del president d'un banc? Es pot o no es pot? Estem discutint la nostra relació amb la informació, els drets i els deures, què és públic i què és privat. Estem discutint tot això. De qui és la informació? La meva informació és meva o és de l'administració? Si jo em faig uns anàlisis de sang, les dades aquí són. Jo crec que són meves, que si les dades, els anàlisis de sang són meus. El CatSalut creu que potser també són seus. Jo dic, no són del CatSalut, són meus. I el CatSalut diu, però és que l'agregació de totes les dades de salut és d'interès públic per dissenyar polítiques de salut i les necessitem. Quin dret sobre la informació preval, el del grup o el privat? El metge que ha agafat el meu anàlisi de sang i suposem que me diagnostica anèmia, el metge diu, les dades de l'anàlisi de sang són teves, però el diagnòstic és meu. Hi ha 5 anys de carrera aquí per poder fer aquest diagnòstic. Que tens anèmia, la dada de que tens anèmia, sóc autor d'aquesta dada. És teva o és meva? És pública o és privada? Tot això ho hem de tornar a discutir, perquè ara estressarem la nostra relació amb la informació. No és menor. I no ho resoldrem en una legislatura, i menys en legislatures curtes. Això és un tema que ens ocuparà i hi haurà debat. En el cas de la relació amb el treball va haver lluita sindical, en el cas de la relació amb les dades, em sap greu, jo crec que hi haurà lluita. Perquè tots tenim la sensació de que els governs amb l'excusa de la seguretat i les empreses amb l'excusa dels serveis s'estan passant dos pobles amb el tema de les dades. No tenim la sensació de que Facebook poder saber masses coses, o Telefònica poder saber masses coses, o la Caixa, doncs hi haurà gent que pensarà que l'Ajuntament sap masses coses i que la Generalitat sap masses coses. I això haurem de debatre-ho. Però estem en una transició d'aquestes, per posar una miqueta de context. Sempre que una tecnologia modifica aspectes rellevants de la vida en comú, necessitem un moviment social que la corregeixi. Sempre. Perquè la inèrcia del que domina l'espai o el que domina la informació o el que domina el treball té tics abusius. Llavors necessita un moviment social que la corregeixi. Jo encara no visualitzo quin és el moviment social que corregirà la nostra relació amb la informació. Però el que sí visualitzo és que el necessitem, el necessitem, el necessitem i el necessitem. El 8 de desembre del 2018... fa 3 mesos, el Parlament espanyol va aprovar una llei que autoritzava a tots els partits polítics d'Espanya a recopilar qualsevol informació que trobi de qualsevol ciutadà sense consentiment previ del ciutadà. És a dir, que per llei a Espanya, des del 8 de desembre, un partit polític pot veure una estelada al vostre Facebook i anotar-s'ho en una base de dades. Per mi que és indepe. O tot el contrari, o que està malalt, o que té 3 fills. I per llei, els partits polítics a Espanya tenen el dret a recopilar qualsevol dada que trobin de qualsevol lloc, xarxes socials o el que sigui, i emmagatzemar-ho en bases de dades i agafar dades inferides, dades reals, poden fer el que vulguin. I a més tenen dret per llei a comunicar-se amb vosaltres, amb la ciutadania,
per qualsevol canal, sense consentiment previ. WhatsApp, telèfon, trucada a casa, post-it al vidre. I si ja hi ha aprovat el 28 de desembre, 8 de desembre, i si no esteu d'acord, heu de fer una carta que, i enviar-la al partit polític que no voleu que ho tingui, que digui: jo, Genís Roca Berard, DNI 40436661Q, amb domicili al carrer Borrell número 2 a Sabadell 08202. O sigui, li he de donar les dades per dir que no vull les dades. I has de fer tantes cartes com partits polítics vulguis que no ho tinguin. I a Espanya, censats, hi ha més de 4.500 partits polítics. Vull dir que comencem a tenir un problema amb la nostra relació amb la informació. I això... això és la meva proposta de que cal entendre. Val? Que estem en una cosa que si anem bé, la completaran els nostres fills. Si anem bé. Si això és molt ràpid, ho haurem fet amb 60-70 anys, perquè és vertiginós. Modificar paràmetres d'estructura social en una societat en 70 anys no ho farem en dues legislatures. Per tant, estem gestionant una transició. D'acord que estem modificant processos, d'acord que estem millorant serveis, però estem en una transició que el que s'està discutint és la nostra relació amb la informació. Què és aquesta informació? Per què l'estem discutint ara? Perquè des que tenim internet, la naturalesa de la informació disponible s'està modificant. I si modifiques la naturalesa de la informació disponible, modifiques la capacitat de dissenyar solucions a problemes. Què està passant ara? La informació disponible ha canviat a lo bèstia. Aquest és un resum també una miqueta bèstia de què entenc que ha passat a internet. La meva proposta és pactar que internet va començar l'any 95. Tot l'anterior al 95 és una època de laboratori. És una època de que en centres de recerca o en departaments d'algunes universitats tenien una cosa que li podríem dir internet. Però la primera vegada que un ciutadà a casa seva lliurement pot contractar accés a internet, això no passa fins al 95, octubre del 94. Arrodoneixo perquè em queda maco que tot acabi en 5. Val? Però la primera vegada que un particular pot contractar accés a internet és el 95. Jo sóc fill del 66, tinc gairebé 30 anys. Jo tinc gairebé 30 anys i la gent no ha navegat per internet. Algú en un departament, però la gent no ha navegat per internet. El primer episodi del Simpson es va emetre abans d'internet. Pulp Fiction, la pel·lícula que és El retorn d'en John Travolta, és anterior a internet. No? Vull dir que quan Travolta torna, no hi ha internet, no? Per situar-nos. És que a vegades perdem les perspectives. No? Aquella internet del 95, Telefònica era operador monopolístic. Tenies que comprar-te un modem Hayes, protocol, modem 1200 baudis protocol Hayes, enxufar-lo al config.sys i l'auto.execbat, configurar el config.sys i l'auto.execbat. Hi ha gent que no sap de què parlem, eh? És l'època del WordPerfect, Lotus 1, 2, 3, Printmaster per fer cartells amb el paper continu en horitzontal, bueno, una cosa. Vale. Això és el que teníem el 95, ordinador monocrom amb pantalla de fòsfor obert. Molt bé. Aquella època, comprar-te un modem protocol Hayes 1200 baudis, enxufar-lo al port comú, tenies que trucar a Telefònica, operador monopolístic, i dir-li: hola, Telefònica, perquè contestava algú, eh? Trucaves i surt: diga, saps? Era una altra època, eh? Trucaves a Telefònica, que no podies trucar, no hi havia altra operadora, i li deies: la centraleta del meu barri suporta trucades a connexió? I a vegades et deien que sí, i a vegades et deien que no. Si la centraleta del teu barri, de la teva zona, suportava trucades a connexió, et deien el número de telèfon que tenies que marcar amb el mòdem per poder establir una connexió, que era diferent a Horta que a Sants. I llavors et cobraven la trucada, perquè les factures de telèfon, ho recordo, eren una llamada provincial de 1 minut o 30, tant, una llamada tal, una llamada... que tu no, el teu pare et deia: eh, aquesta trucada, i tu, sí, 7 minuts, què feies? No, aquest. Llavors, la gent es connectava a internet de nit perquè havia tarifa nocturna. No fa tant, eh? I ho hem oblidat.
quan et connectaves a aquesta internet del 95, i això que us explico va durar el 95, el 97, el 98, el 99, estàvem al 2000 i estàvem així, aquesta internet, si ja connectar-se a internet era així a feixuc, on te connectaves? Gairebé no hi havia pàgines web. Llavors, les poques pàgines web que hi havia, si connectar-se era complicat, generar continguts a la xarxa era complicadíssim. A la pràctica, només tenia presència a la xarxa organitzacions que tenien el suport d'un departament de sistemes, perquè aquest era un tema d'informàtics. Llavors, només tenia pàgina web organitzacions que tenien un equip d'informàtics per fer coses a web. Llavors, tu navegaves per internet i et trobaves la pàgina web de la Generalitat, la pàgina web de l'Ajuntament, la pàgina web de la Vanguardia, la pàgina web de l'Enciclopèdia Britànica i poca cosa més. I eren pàgines web de text tirat sense imatges, perquè el temps de descàrrega d'una foto era lamentable. I això és l'internet del 2000. Això dura 10 anys. I en genera un nou flux d'informació digital amb informació bàsicament corporativa. El 2005, un editor anglès s'inventa un terme que va fer fortuna, malauradament, que es va dir Web 2.0, i el 2005 hi ha un editor anglès que parla de Web 2.0 per explicar que està apareguent una nova generació d'eines que permet que un ciutadà sense coneixements previs i sense pressupost també pot generar continguts a la xarxa. És l'explosió del que després li hem dit la internet social o la internet de les xarxes socials o com li vulgueu dir. Per situar-nos, Facebook neix el 2004 en un apartament universitari d'un nano que després s'ha fet ric. És igual, però el naixement de Facebook el 2004 està a les antípodes del que coneixem avui. Si esperes a que Facebook arribi aquí i es tradueixi al castellà, que no al català, al castellà, te n'has d'anar al 2010. Twitter es funda el 2008. Si t'has d'esperar a que Twitter arribi aquí i la fem servir com el fem servir avui, te n'has d'anar al 2012, 2011. Instagram, WhatsApp, 2013, 2014. Perdem la perspectiva molt ràpid. La internet social comença el 2005 i tarda 10 anys a desplegar-se fins al que avui coneixem. Però genera un segon flux d'informació disponible, que és accessible la informació de les opinions, és accessible la informació d'allò generat per ciutadans. Fins ara, si tu eres poeta, depenies d'un editor perquè et publiqués els poemes. Ara me'ls puc publicar jo. D'acord, ningú els veurà, però jo els publico. Abans, si eres músic, depenies d'una discogràfica. Ara tu pots publicar les teves cançons. Apareix un flux diferent d'informació. Puc maleir l'alcalde, criticar el conseller, opinar sobre els programes a la tele i fer-ho públic i compartir-ho. Això és nou. Penseu una cosa, aquesta societat necessitava una relació diferent amb la informació. Segle XXI era insuportable que una cosa fos notícia a criteri del director d'un diari. Era insuportable que una cosa fos un poema a criteri d'un editor. Era insuportable que fos car que jo em pogués comunicar amb tots vosaltres. Que un es pugui comunicar amb molts era un privilegi dels propietaris de mitjans de comunicació. Era insuportable, sapiguent la tecnologia que hi ha disponible, que jo no pogués comunicar-me amb molts. Era insuportable que jo pogués enviar el meu fill a estudiar a Alemanya i en canvi fos car parlar amb Alemanya. Aquest estiu, qui més qui menys ha fet algun viatge, no havia roaming. És ofensiu. És per enfadar-se, perquè és una cosa que ha passat de brutalment cara a gratis. Cosa que demostra que això demanava una lluita, perquè si no eren raons tècniques, eren raons de mercat. Aquesta societat ja no suportava aquesta relació amb la informació.
I ara, des de fa 2 o 3 anys, tots som conscients que hi ha un tercer flux d'informació disponible, que és la informació generada per objectes. La pulsera al vostre canell que diu que heu fet 800 passes i l'objectiu avui eren 1.200, el contenidor que diu que està entrant al port d'Amsterdam amb la teva mercaderia, el tren que diu que d'aquí 10 minuts arribarà a la parada. Apareix un tercer flux d'informació generat no per organitzacions, no per persones, sinó per objectes. Cada vegada que apareix un nou flux d'informació, se t'obre la finestra a resoldre el problema d'una altra manera. Ho explicaré millor. A més, això ha anat acompanyat d'un canvi de la tecnologia per interactuar amb aquella dada. Quan la dada, a l'època de la dada corporativa, la interfície era web. És a dir, web equival a dir ordinador gran, pantalla de sobretaula, una taula a casa teva. Llavors, això volia dir un ús reflexiu, un accés reflexiu, gairebé acadèmic, de la informació. Quan arribi a casa, em sec i m'ho miro. I això genera un tipus de disseny de processos i un tipus d'usos. Quan la tecnologia es torna mòbil i l'accés a aquest flux d'informació es torna mòbil, la conseqüència és que estàs sortint del metro i confirmant una reunió. Estàs entrant a casa i reservant una habitació d'hotel. Estàs anant pel passadís resolent un tema. Abans era quan arribi a casa m'assec i m'ho faig i ho resolc. I ara es torna tot molt més immediat. Quan tot es torna tan immediat, la gent té, just o injust, però la gent té l'expectativa de ser atès immediatament, en temps real, cosa que abans no tenia. A la primera internet era, he enviat un mail a l'hotel preguntant si tenen habitacions. Et contestaven a l'endemà i estaves profundament satisfet. I ara fas clic i si tarda 2 segons la resposta, que ja ha de ser definitiva, tens habitació, dius, això no va. I d'aquí ve molt de merder, del nivell d'exigència que s'aplica en els processos. I ara anem a una tercera lògica, que és que la interacció serà amb el sensor. És molt rellevant. Això vol dir que hi ha molts temes que preferirem resoldre'ls parlant amb el sensor i no pas amb vosaltres. El cotxe, els de Volkswagen feien una app per parlar amb tu, propietari d'un cotxe Volkswagen. Ara prefereixem parlar amb el cotxe. Perquè fins ara era, com anem d'oli? I tu deies, jo què sé. No? I ara prefereixem parlar amb el cotxe, diu, el cotxe diu que no té oli i t'envia una proposta d'hora per anar al taller. El detonant del servei ha sigut la conversa amb el cotxe, no amb tu. La conversa amb tu és la conseqüència, però no és l'origen. Això és nou. Això és nou. I tot just estem començant amb això. A la primera onada, bàsicament qui estava connectat eren les organitzacions i el que es va fer va ser eficientar processos. Jo tinc 2 ordinadors compartint una dada, ostres, puc portar diferent la gestió de la logística, de magatzems, de gestió d'inventaris, conciliació bancària, i començo a millorar processos. A la segona onada, el que en anglès li dirien el back office. No? Amb la segona onada començo a modificar tot el que serien la gestió de dels punts de contacte amb les meves audiències, amb els meus públics. He de resoldre tot el que és atenció al client, tot el que és, si fóssiu comercials, preventa, venda, etc etc etc. Molt exigent. Per exemple, a la primera onada arriba Amazon a Espanya. Amazon arriba amb la primera onada i és clarament un operador logístic que basa la seva competitivitat en l'eficiència en processos. Quan Amazon arriba a Espanya diu, t'entrego el llibre en 48 hores. La vostra millor llibreria encara avui pateix per enviar-vos un llibre en 48 hores. Però els tios, d'això, 95, 2005, 2015, fa més de 20 anys això. 20 anys després, segons que li vulgueu comprar a Amazon, us entreguen en el mateix dia. I us poden enviar un telèfon mòbil, un llibre, un litre de llet, un tallagespes. Aquesta gent ha anat optimitzant processos i 20 anys després són multiproducte, temps de resposta 24 hores. No per tot, però déu-n'hi-do les coses que fan en 24 hores. Tu ets el Corte Inglés i t'han fotut amb un liu. Llavors, quina és la reenginyeria de processos basats en tecnologia que ha de fer el Corte Inglés per poder atendre aquesta expectativa de temps de resposta
15 hores en qualsevol categoria de producte, qualsevol... Ostres, la digitalització ens exigeix la màxima eficiència en processos. Següent onada, ens exigeix la capacitat de gestionar les opinions. Quina és l'activitat econòmica més rellevant pel PIB del país? El turisme, ara mateix, no? El turisme pesa molt en el... El turisme ha estat reintermediat en només 7 anys. D'un sector, l'hoteler, dominat pels tour operators, a aparèixer un actor nou que gestiona les opinions i l'eficiència en processos digitals, que es diu Booking. Qui tria hotel mirant quantes estrelles té? Ara tries hotel mirant les opinions. Amb una plataforma que es diu Booking, que a més de dir-te les opinions, fas un clic i et confirma la reserva. Gestió de les opinions, eficiència en processos. Booking està intermediant el 80% de les reserves hoteleres del país i s'està quedant de marge de comissió entre un 18 i un 21% de cada operació. Virgencita, virgencita, que me quede com estava. Això ha passat en 7 anys. Apareix un nou flux d'informació, ho entens, fas una nova proposta basada en aquest flux d'informació i ho rebentes. I ara estem just amb l'arribada d'un tercer flux d'informació nou, que és aquest dels objectes, que fa que el nou repte sigui què ets capaç de fer amb dades, i això ens porta tot el tema del Big Data. Jo estic molt en contra del Big Data. Parlar de Big Data em sembla una manca d'educació i de respecte. Si parlar de Big Data és, equival a dir, siguem serios, hi ha molta gent que fa molt de temps que treballa amb moltes dades. Ara no em vacilis. Fa molt de temps que hi ha molta gent que treballa amb moltes dades. La novetat no és tenir moltes dades. Ja que els agrada a tothom dir-ho en anglès, en lloc de big data, fast data. Lo important no és que quantes dades és capaç de tenir, lo important és quan tardes en tenir la dada i quan tardes en reaccionar. Quant temps ha de passar de que sàpigues una cosa a que facis alguna cosa? Quant temps ha de passar de tenir la dada a fer una cosa? Quant temps ha de passar entre que la dada diu que tinc una pujada de sucre i que em truqui un metge? Perquè si fas Big Data faràs una tesi doctoral sobre els diabètics a Catalunya. En canvi, en fast data és el sensor diu que estàs alt de sucre i te truca un metge. Si estàs treballant, crec que... No vull ser agressiu amb això. Si estàs treballant per optimitzar processos, el meu més sincer agraïment, sincer, la meva felicitació sincera, el meu ànim sincer, però prohibit parlar d'innovació. Fa 20 anys que ho espero. No dic que no tingui mèrit, no dic que no sigui valuós, no dic que no sigui indispensable, dic que amb una millora de processos no ens podem presentar al carrer parlant d'innovació. Ens podem presentar al carrer amb el discurs de continuem treballant per millorar, que està molt bé, però la innovació no està aquí. Si ara estàs treballant per millorar els punts de contacte amb client, gràcies, enhorabona, felicitat, prohibit parlar d'innovació. Hem obert un canal de Twitter per estar més a prop de tots vosaltres. Se't queda la cara com tendre, com molt bé. Twitter a punt de tancar i tu arribant ara. Vull dir, no, què vols que et feliciti? No. Si no ho fèiem, fem-ho, però no podem treure pit d'estar innovant. La frontera de la innovació a tots els sectors ara està en què ets capaç de fer amb dades en temps real. Què ets capaç de fer amb dades en temps real. Passaran més coses, no sé quines, però tinc una certesa. La següent cosa que passarà serà el 2025. Us heu fixat que hi ha un ritme aquí? Pues és una molt bona pista que la següent cosa sigui el 2025, perquè això vol dir que estic al 2019, primer quarter encara, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025. Si aquesta manera d'entendre el món tan simple fos certa, el repte dels propers 7 anys és què serem capaços de fer amb dades en temps real. Dona temps a agafar algú valuós del nostre equip, enviar-lo a fer una llicenciatura i un màster i arriba a temps.
els que el 2005 van començar a taladrar tothom amb el tema de les xarxes socials, el 2005, si els haguéssim enviat a estudiar sociologia, els hi donava temps a tornar al 2009 i encara ens haguessin ajudat molt a entendre tot això. Que us recordo que totes les fases comencen amb uns nivells de tonteria insuportables. Les tonteries que hem vist en xarxes socials, ara la cosa, reconeixem-ho, està molt més madura. Recordeu que al principi hi havia gent que deia a la feina, no, no em trobo bé. Llavors anava al Camp Nou i es posava el tonto una foto al Facebook cantant el gol. I Darwin treballa molt, ja no en queden, estan tots despedits aquests. No, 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 això ja no... Fins i tot els que no podem despedir, no ho fan. Vull dir, progressa adequadament. Això vol dir que... Tots acceptem la idea de que un cotxe pot conduir sol. Si acceptes la idea de que un cotxe pot conduir sol, estàs acceptant la idea de que la tecnologia actual amb sensors és capaç d'interpretar la realitat complexa en temps real i prendre decisions. És a dir, igual que la gent té l'expectativa de ser atès immediatament, ara la gent té l'expectativa de que amb les dades siguis capaç de fer quelcom immediatament. La gent té l'expectativa, estem sembrant l'expectativa de que siguis capaç de llegir dades en temps real i fer alguna cosa. Tots entenem que la tecnologia és capaç d'interpretar situacions complexes i prendre decisions, per tant ho exigirem. La següent exigència serà que és capaç de fer en dades en temps real. I això es porta a un escenari de robotització, i quan dius robotització no hem de pensar en androides que fan coses, hem de pensar en software que pren decisions. No sé si és bo o dolent, no sé si ens agrada o no, però és l'expectativa que s'està instal·lant en l'imaginari. Què som capaços de fer amb dades en temps real? Anem a disseny de serveis d'aquest tipus. Fins ara era, no em trobo gaire bé, vaig a trucar al metge i sabem que el que passarà serà, m'ha trucat el metge, diu que no em trobo gaire bé. Aquesta frase, quan l'explico, hi ha una primera reacció de dir, ui, a mi això no m'agrada, jo això no ho vull, la meva privacitat, la meva no sé què, ui, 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 jo això no ho vull. Us canvio l'exemple, i perdoneu si sóc. Tens un fill de 4 anys, diabètic, li poses un sensor, si té una pujada de sucre, s'avisa a la seva monitora, t'avisen a tu i truca un metge. Mira, ja em fa més gràcia, perquè el meu fill de 4 anys, diabètic, de colònies, és un fart de patir. I un servei basat en dades en temps real, proactiu, ja m'està agradant més. No? Vull dir que aquestes coses aniran a més, aniran a més, aniran a més, les voldrem, i la vostra innovació la vull aquí. No en... Ja pots demanar el cens per internet. Ah, però encara no es podia. No? Per tant, anem cap a un escenari de serveis proactius personalitzats basats en dades en temps real. I aquesta és la nova frontera. Tu no pots abraçar l'etapa de les dades si no has resolt bé l'etapa de les interaccions i l'etapa dels processos. És acumulatiu. Estem evolucionant, incorporant nous fluxos d'informació i anant cap aquí. Què cal evitar? Primera, no parleu de Big Data, parleu de Fast Data. Jo no vull saber quantes dades és capaç de recollir, vull saber què tardes en activar un servei a partir de la dada que acabes de rebre. Quan t'orientes a Fast Data, treballes amb menys dades. Amb aquestes dues ja puc prendre una decisió. Quan t'orientes a Big Data, entres en una paranoia de Diògenes, de qui no mas, però perquè, no, per si de cas, anem fent sumes i restes fins que les tinguem totes. La segona és que vindran moltes propostes molt estranyes al voltant de l'Internet of Things, que és el nom pijo que li posen al sensor que et dona la dada, i llavors veureu molt Internet of Stupid Things. Us vindran a veure propostes absurdes que se't queda cara de dir soc jo que no ho entenc o això és una estupidesa. Val? Pues veureu molta estupidesa. I si posem un sensor a l'entrada per saber tots els mòbils que entren a l'edifici, saber quanta gent entra, dic, no sé, em sembla que hi ha altres prioritats. En els directors dels hotels estan colant gols a patades ara. Ara podràs obrir la porta de l'habitació amb el mòbil. La gent no demana modificacions en com s'obren les portes, demana un millor wifi i els tios canviant les portes, és molt raro. No?
La tercera, les dades, aquesta per mi és crítica, central, les dades no es capturen. Les dades no es capturen. Les dades es mereixen. En una època d'inflació tecnològica, els tecnòlegs ens oferiran moltes maneres de capturar dades. Hi haurà molta pirotecnologia que passa a donar-nos dades. El pitjor encara, d'inferir dades. D'inferir dades. L'altre dia parlava amb unes persones de la Diputació, del Servei de Biblioteques, i em deien, per les dades del carnet de biblioteques podem inferir quants fills hi han en un nucli familiar. I el meu comentari era, aneu molt al tanto. Les dades no es capturen, es mereixen. Si vols saber quants fills tinc a casa, pregunta-m'ho. Perquè tu sol allà dient, fent sumes i restes, dient, calla, tenen tres fills, i a partir d'aquí llançant-me serveis per gent que té tres fills, jo quan dius, tu que tens tres fills, la meva reacció serà, com ho saps? Aquesta reacció de com ho saps és desconfiança. És el pitjor que us pot passar amb un disseny de relació basada en serveis. Que malfiï de vosaltres, que tingui dubtes de què saps i què no saps, a qui li has dit, a qui ho has compartit, d'on t'ho has tret, és el pitjor que ens pot passar per un disseny de serveis. Les dades no es capturen, es mereixen. Si tu tens l'indici de que té tres fills, espavila't per poder tenir la conversa en què ell et reconeix que té tres fills. És a dir, la captura de dades acostuma a ser liderada per la tecnologia, mereixer dades està liderat per la comunicació. Cada vegada que detecteu una interacció liderada per tecnologia, l'heu de redissenyar perquè sigui una interacció liderada des de comunicació. Això de les dades és territori dels departaments de comunicació i haurem de reorganitzar una miqueta perquè els de tecnologia pesen molt. Hem posat uns sensors i sabem quanta gent ha vingut avui al curs i qui no ha vingut. Al tant, les dades es mereixen. Aquí, si per mi fos, m'explayaria només amb això. Perquè la meva opinió és que el futur dels serveis no depèn de la tecnologia, sinó de la confiança. Si no tenim la confiança, no podrem prestar el servei. I la confiança no es pot basar en dada capturada, s'ha de basar en dada merescuda. Per tant, torno a començar. Bon dia, veníem a parlar de... Torno a començar. Crec que l'ofici de directiu, perquè són capacitats directives el que hem vingut a treballar, l'ofici de directiu demana tres coses. Jo crec que la feina d'un directiu, d'una persona directiva, són... La nostra feina és entendre què està passant, prendre decisions i convèncer els nostres de les decisions que estem prenent. Les dues primeres em semblen poesia pura. Art, perquè mai tens la certesa d'estar-ho entenent i mai tens la certesa de la decisió que estàs prenent. Llavors, entendre i decidir és la solitud de la funció directiva. Segur que ho has entès? I segur que és aquesta la millor decisió? Aquesta és la persona, aquest és el pressupost, aquest és el termini, aquest és l'enfocament, tot l'altre no, això, segur? Si algú té un mètode per garantir científicament que ho està entenent i que ho està decidint bé, que me l'ensenyi. En canvi, on t'apareix la ciència, on t'apareix la metodologia, és amb l'última, de mirar de convèncer els altres. I és una mala feina la de persona directiva, perquè entendre i decidir ho fas des de la incertesa i, en canvi, quan ho comuniques, has de transmetre certeses. Llavors, és una feina que o t'agrada o pateixes. No té terme mig. No? Us proposo una cosa que és... Per fer tot això hi ha metodologies. Les metodologies s'acostumen a endreçar. Les vermelles són metodologies al voltant de l'anàlisi, les grogues al voltant de la presa de decisió i les verdes al voltant de la implementació, que és una altra manera de dir el mateix, entendre, decidir, convèncer o analitzar, decidir, implementar. Anàlisi de l'entorn, anàlisi de la cultura dels actors que intervenen en les teves preses de decisions o anàlisi de les teves capacitats del teu equip o decisió, quines són les opcions, com les avaluo, com les selecciono. Hi ha metodologies per tot això.
i implementació, gestió dels recursos, gestió per indicadors, quadres de comandament, gestió del canvi, hi ha moltes metodologies de tot això. La meva proposta, el repte digital és nou, management és un ofici vell. Tinc els meus dubtes de que aquest nou repte digital ultramodern s'hagi de resoldre amb metodologies de gestió ultramodernes. Jo crec que el repte actual es gestiona com sempre, amb metodologies clàssiques. Llavors us proposo aquest llibre. Marcel Planelles és un dels profes que li tinc un respecte absolut de SADE, profe d'estratègia d'empresa, i ha fet aquest llibre, ja té 2 o 3 anys, que em sembla una meravella. Si l'hagués portat, m'hi cap a la butxaca de l'americana. És un llibre curt, amb lletra grossa i dibuixos, que són els que jo necessito. Aquest llibre resumeix 30 teories del management de tota la vida i les resumeix en 4 pàgines i un dibuix, perquè entén que ja n'hem sentit parlar molt i només es tracta de recordar-les una miqueta i de refrescar. I aquestes 30 models de management de tota la vida els ordena en aquest model que us acabo de compartir. Val? Metodologies per analitzar l'entorn, metodologies per avaluar possibles decisions, metodologies per fer no sé què. Vale. La meva opinió, jo ho he fet, ho faig. Davant d'un repte de management, tiro dels clàssics. Jo sóc digital, tots vosaltres ho sou. Tu sol, de sentit comú, ja repasses el clàssic, però la base del clàssic em sembla una canya. La millor manera per afrontar un repte de gestió de management. Llavors, el que estem discutint és una cosa estructural que modifica la societat perquè estem renegociant la relació amb la informació. Això ens porta a incorporar nous fluxos d'informació en el disseny de les solucions i la frontera ara està amb les dades. I com es gestiona això? Pues com sempre. Com sempre. Els nostres avis varen gestionar la industrialització, la internacionalització, els estàndards de qualitat. I com ho varen fer? Tot allò que van aprendre gestionant és teoria de management assimilada. 2 pistes, però, d'actualitat. Una, la necessitat imperiosa de la velocitat. Necessitem velocitat. Aquest és el model d'Airbnb d'innovació. Airbnb va fer l'anàlisi de... Airbnb és un problema per moltes coses, però va anar tota castanya. És com ho fan? Airbnb treballava en 2 escenaris d'innovació. Les coses que he de fer dintre de l'exercici en curs, si féssim servir un argot empresarial, seria l'objectiu aquest any és vendre un 5% més. Totes les coses que fa aquella persona per vendre un 5% més no tenen el prestigi de la innovació, però són coses diferents que fas per vendre un 5% més. O quan te diuen, te retallem un 10%, ostres, ho has de fer tot amb un 10% menys. Fas moltes coses diferents. I això es podria dir innovació. S'acostuma a dir millora contínua o pla de contingència, però hi ha alguna cosa d'innovació aquí. Aquest és un tipus d'innovació. Les coses que modifiques que tenen que tenir el resultat dintre de l'exercici en curs. Llavors hi ha un altre tipus d'innovació, que aquí els projectes europeus ens ha fet molt de mal, en què el retorn l'esperes de 3 o 4 anys vista, que és el futur. Llavors, a la primera ho has de fer amb els recursos que tens, amb la tecnologia que tens i no pots somiar, i a la segona et projectes en un futur de com serà quan tinguem aquesta tecnologia i estàs dissenyant noves categories de servei amb noves tecnologies, és la realitat quotidiana i el somni. Airbnb proposa que el foco no estigui en cap d'aquests 2 i ells treballen amb un foco en què necessito que la meva innovació em doni resultats l'any que ve. Treballar per processos d'innovació amb resultats l'any que ve destrossa les organitzacions, perquè els models vells conviuen i no es molesten. En canvi, quan tu dius vull innovació per l'any que ve, molestes a l'any en curs. Afectes el pressupost en curs, toques l'equip que està treballant. Havíem separat molt i no es molestaven, no es trobaven ni al bar, és que ni parlaven. I en canvi el que diu, la innovació ha de molestar, si no molesta és menys interessant. Velocitat. Hi ha una idea
tornant a fer servir algun argot en anglès, però mira que ho evito sempre, però com que estan de moda, es parla molt del time to market. Quan tardaràs en posar en marxa aquest servei? Time to market. Us proposo, en lloc de time to market, time to test. Quan tardaràs a fer una prova? El time to market et situa en escenaris de mínim un any, a vegades més. El time to test, la prova l'hauries de fer en 8 setmanes. Provo en 8 setmanes. No es pot. Soc l'administració. He de donar garanties. Hi ha un marc legal que em regula. Jo ho faria pel departament del costat, no crec que se'n surti. Les excuses aquestes, us ho juro, són universals. Són les mateixes que diuen el sector assegurador, les mateixes que diuen a banca, les mateixes que diuen automoció. Tothom que és gran, nosaltres sou grans, totes les organitzacions grans tenen les mateixes justificacions per ser lents. I el repte és l'agilitat. Una proposta és quan tardaràs a fer la prova, perquè si t'orientes al resultat final tardes massa. I la segona reflexió és que hi ha una tendència claríssima en el mercat a liderar la dada per liderar la relació. Abans això com funcionava? Com funcionaven els mercats? Jo sóc Nike, faig la propaganda, tu la veus, vas a la botiga i la compres. Què va passar després? Em vaig movent per les columnes. Jo sóc Nike, faig la propaganda, tu vas a la botiga, la compres i a la botiga et diuen tarjeta cliente i comencen a capturar dades. En algunes categories això canvia i la captura de dades es fa abans de tancar la venda. Agafen i diuen, jo sóc Renault, vens al concessionari, no m'has comprat res encara, però ja et dic, vols que te configuri el cotxe, vols que et digui les opcions i tal, i agafo dades teves per fer-te un seguiment comercial, a veure si puc, no sé què. Però després el de la Renault fa una web i qui personalitza el cotxe i fa la configuració del cotxe és el fabricant des de la web. Per tant, la dada ja no la captura el concessionari, sinó que l'està capturant el fabricant del cotxe. I ara, sense voler, el fabricant ja està venent cotxes. Seat ha venut cotxes per Amazon. Llavors hi ha una tendència en què el motor, l'origen del servei, vol liderar la dada per liderar la relació. I cada cop hi ha menys pes en la delegació territorial, per dir-ho d'alguna manera. La gent no vol anar a l'oficina d'atenció, vol tenir una relació digital en seu central. És tendència. Però és tendència en servei públic, és tendència en servei privat, és tendència en salut, és tendència en mobilitat, és tendència en retail, és tendència en consum. El món de les dades porta un redisseny de com s'executa i es presta el servei. I això obliga a que els serveis centrals es dotin de la capacitat de tenir la dada personalitzada i fer una gestió personalitzada de la dada des del servei central. Quan tota l'arquitectura era t'atendré personalitzadament en el punt final, t'atendré personalitzadament a taulell. L'administració local farà la gestió de proximitat. Tot va al revés ara, la tendència és al revés. La gestió hiperpersonalitzada es farà des de serveis centrals, si és que som capaços. Però quan totes les indústries fan això, l'estàndard esdevé aquest i et fot pressió. Saps? Dius, això és així amb els hotels, això és així amb la salut, això és així amb els cotxes, això és així i tal, i no ho és amb l'administració, suposem. L'exigència et ve del mercat. Hi ha una tendència, en lloc d'enviar tràfic en els punts d'atenció, la tendència és lidero la relació perquè controlo la dada. Tenco. Tot això no és possible sense volum. Sense volum l'algoritme no és rentable. La velocitat, els peixos grans es mengen els peixos lents. Els peixos grans es mengen els peixos petits. No ho he vist en ma vida. Es mengen els lents. No? Vull dir, peix àgil no se'l mengen així com així. No? Llavors, d'enfocament a solucions, enfocament a prototipos, de treballar per processos a treballar per projectes, és estructural, I volia incidir en el tema de la confiança. A la tecnologia no li demanem fiabilitat, ara li demanarem confiança.
del focus en processos al focus en relacions. M'és igual si amb una dada series capaç de fer això. Has de ser capaç de fer això amb una relació. I això modifica moltes coses al to. I això és una oportunitat, perquè llavors el futur és de les marques. És difícil tenir confiança sense marca. És difícil. Per tant, la meva suggerència, feu cas als poetes, sigueu moderns, llegiu els clàssics, això és management de tota la vida, i els clàssics, per exemple, Gestió del canvi, que és un llibre de l'any 94 que funciona com una seda, l'he posat en anglès per fer el pijo, però hi ha resums a internet, no el compreu, i el mestre del management, un dels mestres, és Peter Drucker, i avisava d'una cosa: la cultura de la vostra organització s'esmorza cada dia la vostra estratègia. Vull dir que al final tot això dependrà de la vostra capacitat directiva de convèncer els vostres equips de que ho heu entès i esteu prenent les decisions correctes. Tot dependrà de la vostra capacitat de convèncer els vostres equips de cap on anem. Espero que us hagi semblat interessant. Moltes gràcies.